La Unió Empresarial convoca el primer fòrum de l'Anoia per oferir un diagnòstic de l'economia de la comarca. Neix el Consell Municipal dels Infants d'Igualada perquè escolars entre 9 i 12 anys incideixin en l'acció de govern. Francisco Guisado es presenta a les primàries per dirigir el PSC a Anoia i substituir Teo Romero. Igualada se suma a la campanya pels refugiats Casa Nostra, Casa Vostra. El xef David Andrés explica com ha rebut la distinció de Forbes. El Teatre Municipal l'Ateneu d'Igualada serà l'escenari del primer fòrum empresarial de l'Anoia el proper dijous 9 de febrer a 6:45 de la tarda. Es tracta d'una iniciativa de la Unió Empresarial de la Comarca que servirà per fer públic el resultat del procés participatiu que l'entitat fa gairebé 2 anys que està duent a terme en diferents trobades amb uns 300 empresaris d'arreu de l'Anoia per territoris i també per sectors econòmics. Els resultats quedaran aplegats al document Empresa i Progrés, conclusions i propostes dels fòrums sectorials i territorials de l'Anoia 2016, que es presentarà a l'acte i que vol ser la base de les accions a dur a terme en els propers anys. El fòrum empresarial comptarà amb la presència del conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat, Jordi Baiget, i recordem que es farà el dijous 9 de febrer a 6:45 de la tarda al Teatre Municipal L'Ateneu. L'entrada és lliure, però es demana inscripció prèvia a la pàgina web uea.cat. Igualada tindrà un Consell Municipal dels Infants. L'òrgan ha de servir perquè escolars d'entre 9 i 12 anys puguin incidir en les polítiques de l'Ajuntament. Els mateixos nens i nenes, des de les escoles, faran les propostes de temes a tractar. En incorporar els infants de la ciutat, els nois que estan a 5è i a 6è de primària, a les tasques de ciutat, és a dir, ells mateixos podran valorar, podran opinar i podran tractar temes que els afecten directament. El que volem és justament desenvolupar una major sostenibilitat, implicació amb el seu entorn, estimular una millor convivència i, sobretot, donar a conèixer els seus drets i els seus deures ja de ben joves i aconseguir que les persones adultes reconeguin també la tasca i valorar la seva opinió. D'aquesta manera ens sumem a d'altres ciutats que tenen aquest projecte. Serà presidit per l'alcalde de la ciutat i comptarà també amb representació dels diferents partits polítics, juntament amb el que ja hem comentat, els representants de cada escola que canviïn al Consell. Això sí, haurà d'haver-hi una paritat entre sexes. De moment, l'Ajuntament ja ha aprovat la formació del Consell, el ple del mes de gener, i ara s'haurà de començar a decidir qui participa i com es gestiona. Es preveu que es reuneixi 2 cops l'any al Saló de Sessions. A partir d'aquí nosaltres hem de parlar amb totes les escoles perquè ens diguin com volen escollir ells els seus representants, perquè el que nosaltres no volem és que l'escola els nomeni a dit, sinó el que volem és fomentar la participació i en aquest sentit volem també que les escoles la fomentin i elles seran les que ens diguin quina és la millor manera que ells troben per fomentar aquesta participació. Però si ara començarem la ronda de contactes, també estem parlant amb els altres partits polítics del consistori perquè també ens traspassin algunes idees. De fet, Decidim Igualada ja ha fet alguna aportació al respecte. Molt contents de poder-ho anunciar perquè des de l'Ajuntament estem portant a terme una sèrie d'accions que van destinades a polítiques d'infància i a poc anireu veient les diferents propostes que us anirem presentant perquè creiem que ser ciutat amiga de la gent gran és molt important, però també ser ciutat amiga de la infància, perquè al final els infants són el present, però també seran el futur, seran qui configuri el futur de la nostra ciutat i volem justament que des de ben petits s'incorporin en el dia a dia de la ciutat i vegin que realment la seva opinió té un retorn. Durant la presentació del nou Consell Municipal dels Infants, la regidora d'Ensenyament i Joventut també ha fet valoració del Saló de la Infància d'aquest any. Era un nou emplaçament, el repte era molt important i des d'aquí vull agrair al Departament de Joventut i al Departament d'Urbanisme la seva implicació, també a la brigada, perquè no va ser fàcil, realment l'emplaçament era totalment diferent i havíem de construir una cosa de zero. En aquest sentit, els números de visitants han sigut inferiors, hem tingut 14.500 visitants i ha tingut un cost aproximat de 205.000 euros, ha sigut una mica superior al d'altres anys, justament per la necessitat d'incorporar unes carpes exteriors
que clar, logísticament, doncs, a l'altra banda no les teníem, no teníem carpes exteriors. Tot això esperem l'any que ve poder-ho reduir, gràcies a l'anunci que vam fer fa poc de que la brigada ja tenia nou emplaçament, i per tant disposarem també d'un espai que no haurem d'habilitar com a nou i no haurem de calefactar com hem fet fins ara. Sobre el Saló de la Infància, Illa ha avançat que l'Ajuntament es planteja si, a més de l'escorxador, el certamen també es pot fer de manera simultània en altres espais de la ciutat. L'alcalde d'Òdena, Francisco Guisado, optarà a ser primer secretari de la Federació del Partit dels Socialistes de Catalunya a l'Anoia, després de la renúncia que la setmana passada va fer Teo Romero de seguir al capdavant del partit a nivell comarcal després de 16 anys al càrrec. Guisado ha presentat la seva candidatura en roda de premsa. No és un bon moment pel PSC en el seu conjunt, però especialment és un mal moment pel PSC Anoia. I nosaltres el que volem és que el PSC Anoia creixi des de les seves agrupacions per conquerir els seus municipis o potenciar els grups municipals en cadascú dels municipis. Hi ha municipis importants com el de Calaf que no en tenim representació i pensem que això s'ha de corregir, i en tenim representació a municipis també molt importants però que creiem que s'ha d'enfortir, com és el cas de Piera o el de Masquefa. Jo crec que hi ha projectes allà ben encarrilats, però el que cal és donar un cop de mà. I nosaltres, des de la federació, el que hem de ser és aquí l'espai de trobada que esperoni i que potenciï les capacitats de cadascú. Hem pensat una colla de gent que jo era la persona indicada per cercar una claredat en el missatge, una unitat en l'acció i una cohesió en el grup de persones que el puguem tirar endavant. Francisco Guisado s'ofereix com a lideratge de transició per anar fent un relleu del PSC a Anoia cap a la gent jove del partit. En el partit hi ha un moment dolç, no tenim una crisi de partit en el sentit de que marxa la gent i no tenim renovació, hi ha gent molt jove que ha de significar una renovació en profunditat del partit, i en aquesta transició jo m'ofereixo per cercar aquesta unitat i aquesta cohesió que jo crec que en aquests moments necessitem com a PSC Anoia, no? I són lideratges ara que han de ser més transversals, que ha de donar paper a moltíssima més gent, i en aquest sentit jo crec que estic capacitat per fer-ho i és el meu repte, no? Hi ha un decàleg de tots els punts que hem treballat una colla de gens que pensem que ara en aquests moments podem significar el que cal per un PSC Anoia que ha d'ajudar també al conjunt del PSC. Durant la roda de premsa de presentació com a precandidat a les primàries, Guisado ha destacat el valor de les eleccions primàries. Com que el partit ja té establert el mecanisme per decidir de quines propostes compta amb la majoria de la militància, doncs hem pensat que, donant normalitat a les primàries, arribar a aquest procés des del respecte a un company, arribar a aquest procés de primàries que marqués el que podem significar dues formes, al millor diferents de fer, ni que sigui en un projecte semblant, però dues maneres diferents de fer, i que ens signifiqui quina és la força de cadascú per després tenir també una visió del que signifiquem cadascú de nosaltres en el si de l'organització. Però amb tota naturalitat, sense que això signifiqui en cap moment cap ruptura ni cap reacció en contra de ningú, sinó al contrari, no? Jo crec que les primàries cada vegada més s'estan consolidant i el que cal és normalitzar-les amb tot. A més de Francisco Guisado, l'altre precandidat a ser primer secretari de les primàries del PSC a Anoia és l'alcalde de Cabrera d'Anoia, Salustià Monteagudo. Tots dos tenen temps fins aquest divendres 3 de febrer de recollir com a mínim 63 avals de la militància. Si passen aquest topall, quedaran proclamats candidats i la militància socialista els podrà votar a les eleccions primàries convocades pel dissabte 11 de febrer. El congrés que ratificarà el guanyador com a primer secretari del Partit dels Socialistes de Catalunya a l'Anoia es celebrarà el dissabte 18 de febrer al Museu de la Pell d'Igualada.
La campanya en favor de l'ajuda a les persones refugiades, Casa Nostra, Casa Vostra, a Terrata Igualada. Amb un acte al Casal Popular del Foment s'ha presentat la iniciativa que vol despertar consciències i fer pressió perquè s'obri la porta a l'acollida. Un dels encarregats de presentar la campanya ha estat el cantant de Charango, que va estar al camp de refugiats d'Indomeni, a Grècia, fa uns mesos, i ha demanat una reacció política. Tenim uns representants polítics que no es posaran en aquest merder si no els demanem nosaltres, no? I la realitat és aquesta. Nosaltres, per exemple, hem tingut molt vincle amb tots els grups parlamentaris, ens han escoltat, hem pogut proposar coses i solucions, i hi ha coses que són profundament indignants, que és com pot ser que el Parlament de Catalunya aprovi 4.500 places pels refugiats i no es digni a tramitar-les, no? Com pot ser? Què està passant aquí, no? Per què? Perquè la culpa és d'Espanya. I si a Espanya no se l'interpel·la, és que ni tan sols es tramitaran. Hi ha altres solucions possibles si no es vol crear aquest xoc de trens, que jo crec que és una bona manera de crear-lo, eh? Que el fet de portar 4.500 persones aquí, aviam qui s'atreveix a dir no els porteu. I si algú no vol que els portin, que surti i que ho digui, no? Quan el món és injust amb les persones que tu estimes, això et trenca per sempre més, eh? I quan tu has perdut gent en una tenda de campanya davant d'una paret on ningú t'està donant resposta, això et trenca per sempre. Qui els hi respondrà després amb aquests nanos d'aquí 10, 15 anys? La presentació de Casa Nostra, Casa Vostra, Igualada ha comptat amb diferents actes durant el dissabte 28 de gener al Foment, com la presentació del documental, que mostra les experiències de voluntaris als camps de refugiats, la inauguració de l'exposició de fotos sobre la situació de les persones refugiades i l'actuació infantil de Jaume Barri. L'acte central de la campanya, a nivell nacional, es farà amb una manifestació a Barcelona, el proper dissabte 18 de febrer, amb sortida a les 4 de la tarda a la plaça Urquinaona. Una setmana abans, el dissabte 11 de febrer, hi haurà el gran concert per les persones refugiades al Palau Sant Jordi de Barcelona amb diferents cantants i músics. Després de rebre la distinció de la revista Forbes com un dels 10 joves més influents d'Europa i que canviaran el continent durant els propers 50 anys, l'igualadí David Andrés ha valorat el reconeixement a Canal Taronja Noia. És propietari i xef del restaurant Somiatruites d'Igualada i cap de cuina del restaurant Àbac de Barcelona. Una miqueta com se'm presenta i com es justifica, no? La meva posició allà és que no només valorant la trajectòria d'aquest any, no? Hem guanyat per segona vegada el millor xef jove d'Espanya i Portugal i sent cap de cuina d'un 2-3 Michelin, sinó també valorant l'emprenedoria, no? El ser valent i no tindre por a emprendre alguna cosa, en aquest cas a la meva ciutat natal, aquí al Somiatruites. I llavors doncs, va ser una mescla d'això, i Forbes premia molt, no? Van repetir moltes vegades que premiava molt la valentia, premiava que els joves fiquessin emprenedors i que no tinguessin por a fer coses noves. No? A la llista hi ha un total de 10 categories i 30 joves menors de 30 anys influents en diferents camps. A l'encapçalar la llista de les arts, Andrés passa a formar part dels 10 primers joves influents a Europa. Ha explicat que tenen en comú tots els noms que Forbes ha situat dins la llista. Recordem que el xef igualadí era jugador d'hoquei, estudiava arquitectura i la dedicació a la cuina li va sortir per casualitat un dia que va anar a dinar a l'Àbac. Una de les coses més maques d'haver anat allà és de conèixer gent, no? I et dones compte que la vida, ni que tinguis un canvi, ni que et sembla que tinguis un fracàs, vull dir, la gràcia és trobar una cosa que t'apassioni i que et dediquis realment a que t'agrada. I concretament els 300 nanos que vivien allà, molts dels que vaig conèixer i quasi la majoria del top 10, coincidíem amb això, no? Primer de tot que ens estem dedicant a alguna cosa que ens apassiona i lluitem pels nostres somnis, i som gent doncs, valenta, emprenedora, el que vulguis, però que tots, quasi la majoria, havien estudiat alguna cosa que no ha arribat a ser el que ells en principi pensaven i que al final han trobat una vocació o alguna cosa que els apassionava que era diferent, no? I també es va valorar molt el director de la Forbes repetir això, no? Doncs que poder van començar desviats, però després ho van veure, van ser valents i van lluitar, i es tracta de focalitzar una cosa que t'apassioni i donar-ho tot per ell. Andrés explica que la pressió pel treball del dia a dia se l'ha de posar cadascú, sense estar supeditat, als reconeixements com aquest de la revista Forbes. El perfil de noi que hi havia allà a la revista Forbes, que deixant de banda si havia de ser jo o no, però el perfil, si alguna cosa teníem en comú en totes les modalitats, és que són gent
en part valenta, però també molts treballadors molt constant, molt que lluiten per un somni, i la gent que és constant i que té un somni, la pressió i l'exigència te la poses tu mateix. No te l'ha de posar una llista Forbes per ser exigent i per treballar dia a dia. I més el món de la cuina, que és un treball diari, que si falles un dia ja no serveix res, la feina feta. La revista Forbes és una de les publicacions més prestigioses del món. S'edita als Estats Units i està especialitzada en l'àmbit de les finances i els negocis.